Bona vesprada. El programa informatiu de Berga Televisió repassem avui les notícies més importants dels últims dies a la nostra ciutat. Comencem amb el sumari. L'Associació d'Empresaris reconeix la trajectòria dels germans Girbés que durant anys han desenvolupat la seva tasca al capdavant de Finques Girbés. Comença una nova edició de Nits de Música a la Xopera, tres propostes musicals a l'aire lliure. En Pala lliurat el reconeixement empresarial a Ramon i Jorge Girbés, que durant 45 anys han estat al capdavant de Finques Girbés. En l'acte també s'ha fet un reconeixement al polígon de Cotes, avui convertit en entitat de gestió. Jorge i Ramon Girbés, fundadors de l'empresa Finques Girbés, han sigut esguardonats en la desena edició del reconeixement a la trajectòria empresarial que l'Agrupació d'Empresaris d'Algemesí realitza a una de les seues empreses associades. Un any més, la sala Hort de la Vila ha sigut l'espai escollit per a aquesta celebració, en la que anualment es destaca la trajectòria al front d'una empresa i el compromís en la promoció econòmica i creació d'ocupació a la ciutat d'Algemesí. En aquesta edició, a més de guardonar la trajectòria de l'empresa Finques Girbés, des de l'Agrupació d'Empresaris d'Algemesí van aprofitar l'ocasió per fer un reconeixement a l'entitat de gestió i modernització del polígon industrial de Cotes, per haver aconseguit ser categoritzada com a polígon avançat, una certificació que sols tenen 6 polígons en tota la Comunitat Valenciana. Enguany, per primera vegada, anem a fer dos parts en un acte de guardons empresarials, i uno, que és la primera part, serà dedicat a l'entitat de gestió i modernització del polígon Ocotes. Ha sigut, bueno, li s'ha otorgat la màxima distinció de polígons industrials en la categorització de polígon avançat. La veritat és que per a nosaltres, fins ara sols 6 polígons de tota la Comunitat Valenciana han pogut obtindre aquesta catalogació, i jo crec que és un punt important de posar aquest valor afegit que té el nostre polígon pues, a vistes de tota la població. I en segon part, pues, evidentment, està el 10è aniversari de lo que és pues, el reconeixement en PAL, que per a nosaltres és una cita importantíssima, perquè el que fem és reconèixer la trajectòria empresarial de alguns dels nostres associats, i en aquesta ocasió, de forma unànime, la votació sempre és, diguem, oculta, no es veu, ha sigut otorgada als germans Jorge i Ramon Girbés, de Finques Girbés, que tots coneguem en el poble, i ens ompli de satisfacció, la veritat, pues que ells puguen rebre este títol honorífic que fem dins de l'agrupació, perquè la veritat és que la seva trajectòria ha sigut intachable, ha sigut immillorable, ha sigut una immobiliària que, com coneguem moltes més, no vol dir que la resta del poble no ho facin bé i que, a més, també siguin molt competitives, però a nivell de la Comunitat Valenciana crec que és una de les que ha marcat diferència per servei, per qualitat, per modernitat també, perquè s'han digitalitzat, perquè han sabut estar pues un poc a la dinàmica del temps, i la veritat que també és de gran dimensió, perquè té actualment, pues jo no sabria dir-te si 25 treballadors, una cosa així. Jo crec que representa perfectament l'espírit de lo que és l'agrupació empresarial, representa perfectament lo que és els valors del nostre premi, i la veritat és que sols tinc des d'ací que felicitar a Ramon i a Jorge per ixe reconeixement que va fer-li la part empresarial del GMSI, i, bueno, i dono l'enhorabona a ells i a tota la família. Miguel Ángel Calpe, president de l'entitat de gestió i modernització de Cotes, va aprofitar l'ocasió per valorar l'importància de tenir la certificació de polígon avançat i el que suposa per a la ciutat d'Algemesí. La veritat és que és molt important per al polígon i per al Algemesí. Per què? Pues perquè el que va néixer com un reto, perquè d'alguna manera com una obligació tenies que estar en una associació per a el que era el manteniment del polígono, pues saber en pegar-li la volta. I aquesta experiència d'alguna manera és la que després la Generalitat Valenciana ha convertit en llei.
el qual vol dir que ha sigut interessant. Això ens ha fet progressar a nivell polígono molt, però a nivell poble també, perquè això ha transferit les barreres del polígono. Ha fet que ens creguérem que podíem anar a més, portant molts anys de distància respecte a altres pobles que realment tenen una història industrial. El Xemesí va molt lligat a una agricultura que no n'hi ha que oblidar, però tenim que pegar un pas si volem mantenir un poble acorde a lo que el segle XXI i el que se necessita en el Xemesí. I realment el ser polígono avançat vol dir que no estem tan lluny, que quan es comença a treballar i se treballa contínuament i se fa pinya per un costat per part dels empresaris i per un altre costat per part de l'administració, se pot aconseguir. Gràcies a la legislació de la Generalitat Valenciana, que ha destinat molts diners a la millora dels polígonos industrials, gràcies a l'esforç que després ha fet l'Ajuntament perquè tinga que fer-ho, però si no haguera hagut un coret dins del polígono, una bona pinya de gent que el que fa és pensar en el futur no sols d'ells, sinó del seu poble i del futur del seu poble, tot això no s'haguera aconseguit. Durant la primera part de l'acte celebrat a l'Hort de la Vila, es va fer entrega, en primer lloc, del reconeixement a l'entitat de gestió i modernització del polígon industrial de Cotes. Tot seguit es va encetar la part central de la nit, el reconeixement a Jorge i Ramon Girbés, dos germans i empresaris del Xemesí, amb una trajectòria de quasi 50 anys en el sector de l'administració de finques, correduria d'assegurances i immobiliària. Pues una cosa molt important, a més de que ha sigut una alegria de que el col·lectiu d'empresaris ens reconega els 46 anys que hem estat treballant en el nostre sector, pues una satisfacció perquè, en fi, no és que ho has fet ben fet, sinó que la gent ho reconeix, que és una cosa important. A més de que hem estat intentant fer tot el millor possible dins del nostre sector, una de les coses que més m'emociona és que aquest reconeixement que me fan me fica a l'altura d'uns monstruos d'empresaris, així del Xemesí, i això, pues, vull, si no vulguis, és una satisfacció molt gran. És un orgull molt, molt gran, molt gran i molt inesperada, la veritat. Pues, que portem 35 anys de feina i que ha sigut una lucha contínua i per això hem tingut que pelear molt perquè la nostra activitat és una activitat que és de cara a la gent i treballar amb la gent és complicat. Com és habitual en aquest esdeveniment, en el moment de l'entrega al reconeixement, és el guardonat de la passada edició, Toni Lozano, en aquesta ocasió, el que va fer entrega del premi a Jorge i Ramon Girbés. Aquest any, a més de la representació institucional de l'Ajuntament del Xemesí, en José Javier Sánchez, alcalde de la ciutat, com a màxim representant, també van acudir Julio Delgado, responsable de l'àrea de suport de l'IBACE, Felipe Javier Carrasco, secretari autonòmic d'Indústria de la Generalitat Valenciana i José Vicente Monpó, president de la Diputació de València. Tots ells aprofitaren l'ocasió per a felicitar els guardonats i ficar en valor el teixit empresarial de la ciutat del Xemesí. Així mateix, el president de la Diputació va aprofitar l'ocasió per a anunciar la creació d'una oficina d'assessorament a empresaris per facilitar l'accés a subvencions i ajudes europees. Sí, la veritat, avui és un dia de doble celebració per al sector empresarial local. Se fa aquesta entrega simbòlica del reconeixement al polígon de Cotes com a polígon industrial avançat, el que implica pues, que va ser un polígon molt més competitiu, molt més atractiu i sobretot que està a l'altura del que l'empresariat local i del que el nostre sector industrial ofereix i exporta no només al nostre país, sinó també a la resta del món. I això és molt interessant. I per l'altra banda, pues, bueno, la part més emotiva de l'acte és aquest reconeixement que l'agrupació empresarial entrega cada any, este any als germans Girbés Vicente, per aquesta grandíssima trajectòria al càrrec d'un establiment com és Fincas Girbés, una empresa local que inicia
fa 47 anys, que se diu Pronte, amb un únic treballador, que era Ramon Girbés, després s'incorpora el seu germà Jorge, fins a arribar avui a una empresa més que consolidada, un referent en el sector immobiliari i de les assegurances, i que consolida 20 llocs de treball en la nostra ciutat i que administra multitud d'edificis, no sols en el GMSI, sinó també en la resta de la comarca i fora d'ella. Per tant, estem orgullosos d'aquest sector empresarial, felicitar als dos guardonats, a les seues famílies i donar-los les gràcies per tot l'esforç, tot el treball i tot aquest sacrifici personal, econòmic i familiar que han invertit al llarg del temps per a consolidar la seva empresa i per a contribuir a fer del teixit empresarial local pues, un teixit fort, fiable i sobretot en el que se pot confiar. Bueno, avui és un plaer i un honor estar ací al GMSI per reconèixer una empresa i també per reconèixer la llavor de l'entitat de gestió i modernització d'ací del GMSI cap a l'àrea industrial de Cotes. És molt important cuidar als empresaris i cuidar a les àrees industrials. El GMSI és una ciutat industrial, l'Ajuntament del GMSI fa atractiu el seu territori, bonificant, per exemple, el 50% per a les empreses que es fiquen als polígons, a les àrees industrials del GMSI, i la Generalitat també pensa i fa política per a les empreses i per a les àrees industrials. Tant és així que avui reconeixem la llavor de l'àrea industrial de Cotes, però a més la Generalitat este any només ha donat 33,5 milions d'euros als ajuntaments que es preocupen per les seues àrees industrials per tard d'invertir en fer més agradable i sobretot fer més àgil i més còmoda la vida de les empreses en les àrees industrials. La vostra dedicació i implicació en l'excel·lència són un exemple a seguir per a tots vosaltres. El premi que avui vos emporteu a casa és un merescut homenatge a la vostra trajectòria, Jorge i Ramon. No només pel vostre treball, sinó també per la vostra contribució al desenvolupament econòmic i social del GMSI i de tota la província de València. Enhorabona. Gent com vosaltres, gent com els empresaris, sou el motor que impulsa el creixement dels nostres pobles, molt necessari, per cert. En la vostra visió, en el vostre esforç i en la vostra capacitat per assumir riscos, genereu riquesa, genereu també treball i, sobretot, com ja apuntava també el senyor alcalde, genereu benestar. Per això, des de la Diputació de València som conscients de la importància d'estar al vostre costat. En aquest sentit, vull aprofitar aquest moment per anunciar-vos que en les pròximes setmanes anem a obrir una oficina d'assessorament a les empreses, precisament per facilitar l'accés a subvencions i fons europeus que sabeu de la complicació moltes vegades de gestionar-les. Un projecte que comptarà amb una inversió de més de 400.000 euros i que permetrà, a través del personal de la institució, ajudar a gent com vosaltres a seguir creixent. Un any més, l'agrupació d'empresaris del GMSI reconeix la trajectòria empresarial d'un dels seus associats, ficant en valor la dedicació, constància i capacitat de superar els reptes que es presenten. L'Ajuntament, Juntaxa i Empal han lliurat els premis a les millors tapes de la ruta de la tapa d'enguany. Els restaurants Trencadís i l'Encontre i la pastisseria Monar han aconseguit este reconeixement en una edició de la que tots estan molt satisfets. El GMSI ha ficat el punt i final a la setena edició de la ruta de la tapa amb el lliurament de premis a les tres tapes guanyadores en la modalitat de millor tapa innovadora, a la més casolana i amb productes de proximitat. Enguany, el lliurament dels premis s'ha realitzat als propis locals guanyadors, en una visita que ha realitzat l'alcalde de la ciutat, José Javier Sánchez, junt a una representació d'AXA i d'Empal. Així, els establiments guanyadors han estat Pastisseria Monar, amb la tapa més casolana, pel Figatell, l'Encontre Bar i Cafeteria, amb la tapa més innovadora, pel Mini Donuts, i Bar Trencadís, per la tapa amb productes de proximitat, amb la Llesca d'Or. Cal recordar que enguany les millors tapes han estat escollides per un jurat que ha avaluat les tres millors tapes en les diferents categories. Tapa més casolana per aquella que captura l'essència de la cuina tradicional. Tapa més innovadora, un reconeixement a la creativitat i originalitat. I la tapa elaborada amb productes de proximitat, premiant l'ús d'ingredients locals i suport a l'economia de la nostra comunitat. Així, estos establiments han rebut un premi per valor de 300 euros en subministrament de beguda en Berca Distribucions.
La ruta de la tapa s'ha celebrat durant els 5 dijous del mes de maig. Han participat 24 establiments que asseguren ha estat tot un èxit. Tant des del consistori com des d'AXA i Empal es mostren molt satisfets en esta setena edició. Sí, enguany hem volgut incorporar el factor sorpresa. Hem vingut als establiments amb els premis i amb els xecs d'aixòs 300 euros que podran intercanviar amb beguda en el comerç local de Grup Berca Distribucions. I bueno, felicitar als tres guanyadors, que han sigut el bar-restaurant Trencadís, la pastisseria Monar i el bar L'Encontre, que en les diferents categories han aconseguit aquest premi a les millors tapes de l'edició de la Ruta de la Tapa 2024. La veritat és que estem molt satisfets per el que ens reporten els propis hostalers. Ha sigut una Ruta de la Tapa molt fructífera enguany. Ha hagut també més establiments participants. Hem tingut la iniciativa de les pissarres personalitzades per a cada establiment. I bueno, al final, aquest tipus d'iniciatives convé mantindre-les, potenciar-les i sobretot estar en contacte directe amb els beneficiaris, que són els hostalers, per veure quines iniciatives podem incorporar de cara a seguir millor i afavorir que la gent cada dijous del mes de maig vinga a fer-se la tapeta i, com sempre, consumisca en el comerç local del GMSI. La verdad que hoy es un placer contribuir a algo tan importante para el GMSI, para los hosteleros y para nosotros ha sido un placer poder formar parte de esto. Pues molt satisfets, perquè veiem que cada any se fan uns poquets canvis i la gent respon superbé. I està vist que ha sigut tot un mes, tots els dijous, i han estat tots els bars plens, molt d'ambient, i al final és el que volem, que la gent estigui contenta i sobretot els que fan el treball, com són els restaurants i els bars, que també han estat molt satisfets i ha sigut molt positiu. En Empal estem molt satisfets, especialment aquesta Ruta de la Tapa. Ha hagut molta més participació que l'anterior edició. A la vista està les tapes que hem pogut degustar, han sigut fantàstiques. Des d'Empal farem la nostra ruta, tota la junta directiva, ho disfrutarem moltíssim. I la veritat que amb moltes ganes de que arribi la propera edició. Amb esta campanya, l'Ajuntament i els participants buscaven promocionar el sector de l'hostaleria i la restauració local. I la piscina municipal d'estiu ja està oberta. Enguany els algemesinencs podran gaudir de la instal·lació més de 2 mesos i a preus més reduïts. A més, també celebraran festes nocturnes. La piscina d'estiu ha obert les seues portes amb moltes novetats i amb l'aprovació d'una rebaixa de les tarifes d'accés. Fins a l'1 de setembre la piscina obrirà de dilluns a divendres d'11 a 20 hores i dissabtes i diumenges de 10 a 20 hores. Per tal de fer més accessible el preu de l'entrada, el ple de l'Ajuntament aprovà una rebaixa de les tarifes. Així, el preu de l'entrada general de dilluns a divendres baixa de 3,50 a 3, mentre que els caps de setmana festius passa de 4 a 3,50. L'entrada reduïda també baixa de 2,50 a 2 euros i s'incorporen els col·lectius de famílies nombroses i esportistes d'èlit, els de jubilats, pensionistes, menors de 14 i persones amb diversitat funcional superior al 33%. Com a novetat, s'activen els abonaments de 10 usos a preu reduït. El general serà transferible entre diverses persones i tindrà un cost de 20 euros. El reduït per als col·lectius esmentats anteriorment serà intransferible, excepte dins de les famílies nombroses, i el seu cost serà de 15 euros. Esta última modalitat requerirà de la compra d'una polsera que té un preu de 5 euros i que serà reutilitzable per a les següents temporades. Al llarg de la temporada també s'obrirà 3 nits de 20 a 23 hores. El preu d'esta entrada s'incrementa 5 euros pel motiu que s'oferirà un espectacle per a tots els usuaris. La primera d'estes va tindre lloc el divendres 28 de juny amb una festa amb DJ dirigida al públic juvenil. Va estar una velada agradable, amb molt bon ambient, on joves i no tan joves es refrescaren a ritme de música. El pròxim dia 5 de juliol hi haurà una festa amb sessió d'aquagym i el 19 de juliol una festa hawaiana. Altres atractius amb els que comptarà la piscina d'estiu serà la bibliopiscina, al servei de la Biblioteca Municipal, que prestarà servei de llibreria, premsa diària i jocs de taula per a menuts i majors.
Per tal d'oferir un millor servei i atenent a l'experiència de l'obertura de l'any anterior, s'han adquirit 20 noves tombones i 30 cadires per tal de donar més comoditat als usuaris. A més, es permetrà l'accés de neveres, però en cap cas es podrà accedir amb envasos de vidre. Les entrades i abonaments es podran adquirir o bé en taquilla o també amb una antelació de 48 hores a través del Servei de Reserva d'Instal·lacions Esportives de l'Ajuntament d'Algemesí de PortWeb, el qual es pot entrar a través de la pàgina web municipal. Obrim el nostre espai de notícies breus. L'agrupació de fotoaficionats d'Algemesí ha presentat l'exposició Racons i detalls d'un poble, a Algemesí, al Museu Valencià de la Festa. Una mostra de més de 50 fotografies en la que els membres de fotoaficionats exploren espais ocults a simple vista. Es tracta d'una exposició en la que es mostren espais naturals, arquitectònics, elements grans i menuts que donen identitat a la ciutat d'Algemesí. Exacte. Aquesta exposició ja porta en temps, volguem-la fer. De fet, aquesta és la primera, jo crec que farem alguna altra versió de més detall, però portem intenció d'això, de buscar racons del poble, buscar detallets, que així, gràcies a Déu, en el poble tenim molt de material per a poder fer aquest tipus de fotografia, i és una manera també pues, de fijar-te en el que tens en el teu entorn, que habitualment passes i passes de llarg i no te fixes massa. Llavors són detalls i volums i llums, és el que se tracta de buscar, i en això hem estat. Per a aquesta exposició han participat un nombre important de membres de l'agrupació de fotoaficionats. Aquesta exposició, com moltes altres, té la finalitat d'ensenyar el treball que realitzen els seus associats. Al final vam en un principi dir que buscarem 5 fotos cada un, després n'hem triat 3 de cada un per tenir una exposició més o menys correcta de 51 fotos, i bueno, ja queda una prou bé, perquè si no també, si queda massa nombrosa tampoc és massa pesat, però sí que ja t'ho dic, guardarem imatges per a una propera exposició de més detall i més cosetes, perquè jo crec que a mi m'encanta aquest tipus de fotografia, i a la gent del poble, pues, al cap i a la fi, buscar cada cosa on s'ha fet, encara que hi ha algunes que són evidents, però buscar cada una on s'ha fet sempre és interessant. L'exposició Racons i detalls d'un poble es pot visitar al claustre del Museu Valencià de la Festa, una mostra amb més de 50 fotografies on descobrir espais de la ciutat d'Algemesí. El consistori algemesinenc ha incorporat 12 joves dins del programa l'Ajuntament et beca 2024 per a que joves estudiants de la ciutat puguen realitzar pràctiques remunerades durant els mesos de juliol i agost. Els estudiants ja han entrat al que serà el seu lloc de feina durant l'estiu. Les places que cobriran són en distints àmbits: l'Agència de Desenvolupament d'Algemesí, Departament de Personal, Suport de les Escoles d'Estiu, Sala d'Exposicions, Piscina Municipal, Museu de la Festa i Biblioteca. Cada una de les beques està dotada amb un import de 500 euros bruts mensuals per un temps de dedicació que no superarà les 25 hores setmanals per becari o becària. L'alcalde de la ciutat, José Javier Sánchez, i el regidor de personal, Quico Reynoso, els han rebut en el Saló de Plens el primer dia i els han animat a aprofitar l'experiència, així com a aprendre al màxim dels professionals que treballen a l'Ajuntament d'Algemesí. Dir-vos que això, aprofiteu l'experiència, que si teniu dubtes que pregunteu, és una experiència positiva perquè esteu de forma paral·lela molts estudiants i el fet d'introduir-se un poquet en una especificitat més concreta del vostre lloc de treball pues, sempre és positiu, independentment de que després pues, vulgueu opositar per a ser funcionaris de l'administració o no, és una experiència positiva el fet de poder pues, aprofundir en els coneixements, interessar-se per una rama que potser pues, pensaves que no te generava ningú interès, però en l'aplicació pràctica sí que te la genera, i res, simplement pues, desitjar-vos que siga fructífer. Jo el que sí que vos vull traslladar és que aprofiteu molt este període, tant és que estigueu el mes de juliol només, com aquells que aneu a fer els 2 mesos. Jo fa 30 anys aproximadament estava en una edat pareguda a la vostra i m'hauria agradat que l'Ajuntament haguera tingut un servei i un programa com aquest per a poder desenvolupar i poder complementar aquests estudis en el treball i l'ocupació que aneu a tindre ara en aquestes pràctiques. Els joves ja s'han incorporat al seu lloc de treball. I com cada any, en arribar el mes de juliol, tornen les nits de música a la Xopera, una activitat que proposa escoltar música en directe en el paratge de la Xopera enguany, amb propostes molt variades que van del blues al mestissatge.
El Festival de Nits de Música a la Xopera torna a la ciutat d'Algemesí, que ho fa amb un cartell amb tres concerts, els quals se celebraran els dies 5, 12 i 26 de juliol. Com cada any, grups d'estils musicals com el sol, blues, jazz i mestissatge ompliran de música l'ara recreativa del paratge natural de la Xopera. Josep Maravilla, organitzador d'aquest festival, ens parla sobre el voltant d'aquest cartell que s'ha aconseguit confeccionar aquest any. No, doncs, com ha dit Carmina, farem tres concerts i això. El dia 5 farem una show party que consisteix en que bueno, l'escola de cant de Cristina Blasco, bueno, ella portarà a 5 de les seues millors alumnes, que algunes ja són professionals, i farà com una espècie de demo, no? de tot el que se fa en la seva escola. Ens basarem molt en el soul i el blues, i bé, estarà de categoria perquè té unes cantants molt, molt, molt bones. Després ja tindrem el dia 12, tindrem jazz, però jazz flamenco, en la que, bueno, és un projecte que es diu Camaleón, que ens mostra el percussionista Sergio Martínez, que és un percussionista que en aquests moments està anant en Aldi Meola i Jorge Pardo. Aleshores, bueno, ell anirà acompanyat de Perico Sanbeat al saxo, Albert Sanz al piano, Sara Dowling a la veu, Elana Sasson a la veu i el cello. Bueno, també tindrem una ballarina de flamenc i n'hi haurà un altre músic que toca el canun, que en aquests moments no és el nom perquè és molt difícil. I bueno, i l'últim dia, que serà el dia 26, tindrem a la cantautora d'ací de la zona, de Xiomara Bello, que ja ens portarà un poquet per la zona de Cuba. O sea, és una mescla de música de cantautor en la música tradicional cubana. O sea, ens farà una barreja ahí un tant especial. Carmina Gómez, regidora de Cultura, ha aprofitat l'ocasió per presentar aquesta edició, la novena, i convidar a la ciutadania de gaudir de la música en un entorn inigualable com és la Xopera. Efectivament, és la novena edició de les nits en la Xopera i comptem en un repertori molt interessant. Començaran el 5 de juliol amb un espectacle, un show party de Cristina Blasco. El 12 de juliol serà la segona amb un concert de jazz de mans de Camaleón. I el tercer dia, que és el 26, tindrem mestissatge de la mà de Xiomara Abello. Com ja saben els seguidors que van sempre tots els anys, és un espectacle molt diferent a tot el que estem acostumbrats, perquè és una simbiosi perfecta entre la música i el paisatge. Un paisatge molt relaxat i la natura en viu, per la nit, amb un silenci respectuós i que ompli els sentits. Per tant, jo sé que n'hi ha molta gent que està esperant aquest concert, però anime també els que no han vingut mai a participar, perquè gaudiran d'unes nits diferents, unes nits respectuoses amb l'ambient i que podran disfrutar d'una música molt adequada. El Festival de Nits a la Xopera celebra aquesta i la seva novena edició, en la que actuaran Cristina Blasco amb el show party, el grup de jazz Camaleón i, finalment, Xiomara Abello. Cal recordar que els concerts s'iniciaran a les 10 i mitja de la nit a l'àrea recreativa de la Xopera. I acabem amb l'última activitat de la Fira de Sant Onofre, el Festival de Bandes, on la Banda Simfònica d'Algemesí es converteix en anfitriona, enguany de l'agrupació musical Santa Bàrbara de Piles. Amb ells ens despedim, que passen una bona vesprada. Adeu.
Com cada any, la Fira de Sant Onofre es tanca ja tocant juliol amb el Festival de Bandes de Música que celebra diumenge de vesprada a la plaça Major. Es tracta d'un concert on la banda sinfònica d'Algemesí es converteix en anfitriona i cada any convida alguna altra banda o agrupació musical per a compartir este recital. Enguany la banda convidada ha estat la banda sinfònica de l'agrupació musical Santa Bàrbara de Piles, una agrupació amb 40 anys de vida, consolidada en el panorama musical valencià, especialment en la comarca de la Safor. L'acte va començar, com sempre, amb un passacarrer de les dues agrupacions des del Mercat fins a la plaça Major, on es va realitzar el concert. Primer va ser el torn de l'agrupació de Piles i després de la banda sinfònica d'Algemesí, baix la batuta d'Alberto Ferrer. Amb este concert es dona la benvinguda a l'estiu, moment en el que la banda d'Algemesí prepara els seus compromisos per a les festes de setembre.